tal d'aprovar els pressupostos i bueno, esperem també en breu començar també els plenaris ordinaris. Vale? Este era per caràcter ja d'urgència, com aquell que diu, per tal de poder aprovar el pressupost i es començar a treballar en certa tranquil·litat. Es va fer la mesa de negociació amb els sindicats farà una setmana més o menys, es va aprovar el capítol 1, posteriorment es va fer la comissió a principi de setmana, es va detectar una errada en els pressupostos, que és el que us he comentat pel grup de WhatsApp, com queda solventada, vale? N'hi havia una duplicitat en una partida d'ingressos de lloguer de béns de l'Ajuntament, que pujava a 18.600 euros més o menys, i també al mateix temps aquesta partida que s'havia d'eliminar i en certa manera desquadrava el pressupost, la DIPU ha resolt unes subvencions de caràcter nominatiu pel tema d'ajudes al Covid que pugen a 18.600 euros també i per tant s'ha computat això com a ingrés ordinari del pressupost i el pressupost queda equilibrat. El Partit Popular, si voleu comentar alguna cosa del pressupost. No, tenim tot. Crec que excusar a Pedro, que no m'ha dit res. Motius laborals. Partit Socialista. Sí. La partida de via pública en primer lloc, el pressupost no m'era forçar a la menció també. Poseu tota la publicació en el PNG i ara presenten els pressupostos. Bueno, el pressupost no per res, per dir més fàcil, però ho deixem en castellà, no per res. L'ha fet l'empresa i... Sí. Ja, però si seguim a tots... Continuem. Via pública més senzilla i igual com l'ocupació de via pública, aquesta partida no es rebaixa. El motiu que vaig dir jo, que deixi les ajudes i no es cobraran el que és tot l'any. Sí. I és que el 2010 el que és més senzilles eren 6.509 i enguany són 6.500, no pot cobrar mai en la vida. Això és el que vaig comentar, que el pressupost està fet d'antes de la crisi aquesta, ¿vale? En línies generals. El que m'està revisant són les partides més grans i això en certa manera que és pecat a minuta pues es va deixar, després va vindre totes les decisions que vam prendre arrel de l'ordre activat i per no tornar a reformular-ho tot es va deixar així. Al final no és matemàtica pura, no és sempre el pressupost zero. Ja, però el que vaig dir jo que si inclús la de via pública vam passar 1.500 i almenys són 12.000, és que s'ha incrementat la partida. Però el que n'hi havia s'ha incrementat perquè s'ajusta a el que es va recaptar l'any passat, no perquè es preveu un increment, sinó que els 100.000 de l'any passat es van quedar curts. Però l'any no anem a recaptar això. Està clar, sí. Que l'argument és el que vos vaig comentar, els pressupostos estan fets d'antes de la crisi, de l'estat d'alarma. Entonces, per no posar-nos a revisar totes aquestes partides que són menudalla, al final van decidir fer-ho d'aquesta manera, ¿vale? Tocant un poc més lo gros. Vale, una altra cosa que hem vist, i hem dit que l'Ajuntament ha tingut problemes, l'Ajuntament ja ha cobrat alguna cosa d'Ecoembes? Perquè jo sé d'altres ajuntaments que no cobrat ningú encara. L'Ajuntament no ha cobrat encara res d'Ecoembes, però tenim una carta d'Ecoembes de compromís de pagament dels 40.000 euros que n'hi ha ingressats més els arrassos de l'any passat. No hem cobrat res perquè nosaltres tenim una situació especial, que és que el conveni d'Ecoembes de la Generalitat Valenciana no regula encara recollida porta a porta. Vale? Justet la setmana passada vaig parlar amb Joan Piquer insistint-li de que es posara ja un preu a recollida porta a porta, el retorn de porta a porta, i em va dir que sobre juliol està previst a firmar el conveni d'Ecoembes i entonces es tramitarà el pagament. I una altra cosa que li volia posar a l'atenció és l'annex de personal. Crec que el secretari, si recordeu que l'agrupació té un 80% de dedicació, jo com a beneficiari que també té el 25%, i un altre treballador que té el 20%, si no m'enganya. També està bé que l'alcalde, que el percentatge, l'alcalde, el tinent d'alcalde i la regidora Laura, Rosana i Lorena també posaran els percentatges. Que és un 75% l'alcalde, un 50% Guillem i la resta de regidors un 25%. Està posat? Aquí li poses... El secretari. Sí. Posa 80% on? No posa... El secretari, vale, l'aprovació posa vale. el percentatge un 80% de l'aprovació. Sí. No, és que estava... Després està Filiberto, està un 25% de dedicació. Bueno, bé, sí.
tenia ben feta. Bé, sí, vull dir, no, tampoc és una cosa sense més. Si vol veure de l'home, que ja hi havia Més? no, jo ho vaig dir a la comissió. Bueno, Dins pues, d'aquesta que ho va dir, que vol dir que era possible. per si n'hi havia alguna possibilitat de fer alguna cosa en octubre o per ahí. Vale. I De totes maneres, també en l'ajuda del Covid, que estan 70.000 euros, clar, està pressupostat 70.000 euros de l'Ajuntament, però ara n'hi ha 18.000 més de Diputació. Entonces, després això s'ajustarà en funció del resultat de les sol·licituds. Vale. Passem a votació, pues. Vots en contra, abstencions. és el que hem anat a segon torn. Bueno, si voleu segon torn, s'ha de viu acabar, com jo dic que viu acabar. Segundo turno. Miquel, professor. Voy a preguntar si lo que vam acordar de las ayudas per al bono de guarderia per a implementar-lo i per a la compra de productes desinfectants estava inclòs també dins de... Està en partides generals. En les ajudes a escoles esportives i tot això s'inclourà quan es fem les bases el tema de la guarderia. Vale. I bueno, i l'altra és que ara volíem argumentar perquè anem a votar contra els pressupostos i, bueno, a banda de les coses que comenta l'Steven, també anem a fer-ho perquè en el 2019 vam arribar a un acord de pressupostos i de tots els acords que teníem sols s'ha complit l'il·luminació de la creu i l'augment de les partides de l'associació. Van demanar l'augment de la plantilla de policia durant els mesos d'estiu, que no es va portar a terme. Vam acordar, perquè van demanar més coses. El que estic parlant són dels acords. Vam acordar la compra que va ser d'un magatzem cèntric, no s'ha portat a terme. Vam acordar que dins de l'urbanisme, després de tota la revisió catastral, s'intentaria ajudar per a que les persones que presenten reclamacions i tot això es poguera fer alguna cosa en el poble perquè totes les persones pogueren presentar les seves reclamacions. Vam acordar arreglar i asfaltar la pujada al carrer Calvari. I en 2018, no en 2019, vam acordar que es farien 40.000 euros dedicats a la participació ciutadana, no es van portar a terme, i en 2019 vam tornar a acordar que es farien 40.000 euros dedicats a la participació ciutadana i tampoc es van portar a terme. I, clar, vist això ens fa pensar que aquests acords que vam prendre, que eren acords, que no eren propostes, no van aportar-se a terme perquè estem parlant de fa molt més d'un any i que no hem vist cap resposta en aquest sentit. Del que comentes, lo de la policia ara mateix no ho recordo, ¿vale? Però sé que en festes es va ampliar en la nit eixa, que va n'hi haure, que és un poble que més revolt tenia. El tema de... no t'estic dient que no sigui així, ¿vale? El tema de la policia és un tema que estem estudiant ara mateixa perquè n'hi ha la situació no és clara, si són aguasils, si són auxiliars, si n'hi ha cos, si no n'hi ha cos. Han fet una consulta farà un parell de mesos a conselleria perquè es definisquen la situació i poder actuar en base a algo cert, de saber què tenim i què no tenim i què es pot fer i què es pot deixar de fer. El tema del Calvari sí que és una cosa que ens va passar i això ho vam reconèixer quan vam demanar les finançaments sostenibles, ¿vale? I ara en el pla este planifica o en els finançaments sostenibles de l'Ajuntament són conscients que aquest carrer està en mal estat, ¿vale? Però sí que és cert que ens va passar. El tema del magatzem ha sigut una qüestió d'impossibilitat perquè el propietari no té els papers encara de catastre arreglats, o almenys quan es va comprar la compra no es tenia. Bueno, jo m'he reunit amb ell un parell de voltes i... Jo no m'ho recaït tots els dies, a mi ara no, al principi no m'ho recaït tots els dies. No ho sé. Jo el dic el que n'hi ha, que es va començar a arreglar-los i després, quan a l'últim pas, no estava fet. Això és l'últim que sé jo per part seva, ¿vale? I això és tot. I lo de la participació ciutadana, pues bueno, sí que és cert. Però ja està, tampoc puc dir res més. Més? Passem a votació, pues. Vots en contra? Abstencions? Vots a favor? Passem la sessió, pues. ¿Vale?
i recuperarem els plenaris d'on més puguem, els plenaris ordinaris.